tal? Benvinguts a l'entrevista. Fa poques setmanes es va produir la substitució d'Ismael Piñas com a delegat dels Serveis Territorials de Salut a les Terres de l'Ebre. El substitueix en el càrrec Mar Lleixà, que és infermera per la Universitat de Barcelona, llicenciada en Psicologia per la UNED i doctora per la Universitat Rovira i Virgili. La seva trajectòria professional s'ha desenvolupat entre l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa i l'Hospital Comarcal de Vinaròs, entre d'altres. Avui parlem amb ella sobre la gestió dels centres hospitalaris de les Terres de l'Ebre, les futures millores a l'Hospital Verge de la Cinta i d'altres temes de la seva responsabilitat. Per tant, benvinguts, comencem. Com us dèiem, el tema salut al damunt de la taula, amb Mar Lleixà, directora dels Serveis Territorials de Salut. Mar, benvinguda. Suposo que porta poc temps en el càrrec, però ja ha tingut l'oportunitat de començar a veure com està el tema salut a les Terres de l'Ebre. I tant. Bueno, bona tarda, moltes gràcies. I tant, jo de fet també, com vinc també del mateix sector, doncs bé, no m'he desconegut del tot, per tant això també és un avantatge, tot i que ara el càrrec doncs, és a nivell territorial i bé, ficant-me al dia dels diversos projectes que estan encetats, dels reptes de present i de futur, i de bueno, totes aquelles qüestions que van sortint en el dia a dia. I suposa que com a persona que és del propi sector també coneix el neguit que hi ha al territori a partir de tots els problemes que han hagut en l'Hospital de Móra d'Ebre i la seva connexió amb l'Hospital Sant Joan de Reus, de la inquietud del territori per conèixer com s'acabarà solucionant el tema de la gestió dels centres hospitalaris i aquest futur ENS que començarà per la gestió de l'Hospital de Móra d'Ebre, aquest Salut Ebre o aquest consorci o aquesta mena d'empresa pública, sobretot, perquè ens han insistit que serà única i exclusivament pública, que pot acabar gestionant tots els hospitals, no? Bé, d'entrada, el que és aquesta empresa que, com molt bé deia, no? És una empresa pública, l'empresa Salut Ebre, que naix en principi per a gestionar l'Hospital Comarcal de Móra, que tots sabem, no?, la situació que té i que a més ara és un tema urgent perquè el conveni que hi havia pues, tenia una data i aquesta data pues, està ja arribant a la seva fi, per tant és un tema, com deia, bastant urgent. En principi aquesta empresa pública naix per a gestionar l'Hospital de Móra, però oberta que en un futur se puguin integrar els altres hospitals i del territori. També dic que ara en aquest moment s'estan acabant de redactar els estatuts d'aquesta empresa per això poder-ho fer efectiu el més aviat possible, però sense tenir una data tancada, ja ens agradaria, però de vegades quan ens posem en temes d'assessoria jurídica, etc., per poder valorar quin és l'estat de la qüestió i poder fer les coses bé, doncs se necessita un cert temps. Som conscients, i jo així també ho he transmès al Servei Català de la Salut i també al Departament de Salut, de que és un tema prioritari, podríem dir que ara ja urgent, i que s'està treballant perquè això pugui ser el més aviat possible. Clar, suposo que una de les principals problemàtiques és el fet de veure de com encaixen les diferents gestions dels centres hospitalaris. Alguns són públics o són municipals, com el Comarcal d'Amposta o a l'Hospital de la Santa Creu de Jesús, que són de l'Ajuntament de Tortosa, i veure de quina manera encaixa la gestió dins d'aquest possible ens o empresa pública, no? Sí, però com deia, en principi i en aquesta primera fase, el que més ens ocupa, diguem-ho així, és poder gestionar i poder agafar el que seria la gestió de l'Hospital Comarcal de Móra. En els altres centres i institucions, de moment no hi ha problema, sí que en un treball de futur, però això s'ha d'anar valorant cas per cas, perquè com deia, és diferent, alguns són empreses públiques, altres són, per exemple, doncs, la Clínica Terres de l'Ebre té una part de mutualitat, no?, de mútues, etc. Per tant, s'ha d'anar a analitzar cada cas i això s'aniria fent, però en un principi jo crec que doncs, hem de quedar en aquesta idea i que també aquesta empresa pública ens pot permetre el fet de poder crear aliances estratègiques que puguen beneficiar-nos a tots, perquè també
a nivell de territori, al final penso que també és el que ens interessa, eh? No mirar-nos només una mica allò que diem mal melic, no? I mirar-nos cada un de manera aïllada, sinó que som un territori petit que hem de donar resposta a les necessitats de salut de la nostra població i ho hem de fer de la millor manera possible i de la forma més eficient possible. I per a fer això és necessari que gestionem tots aquells recursos que tenim, no de manera aïllada i a trossets, sinó en aquesta visió de conjunt, tenint en compte els diferents dispositius i institucions que tenim al territori, en definitiva els diferents proveïdors de salut. Aquí parlaríem, tenim una atenció primària que és tota gestionada per l'ICS, per l'Institut Català de la Salut. A la vegada l'ICS també té, podríem dir, és l'hospital de referència del nostre territori, que és l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta, però després tenim altres proveïdors, com molt bé dèiem, a nivell hospitalari, l'Hospital Comarcal d'Amposta, l'Hospital Comarcal de Mora, la Clínica Terres de l'Ebre i també el complex assistencial de la Santa Creu, que bàsicament doncs, podríem dir és un complex sociosanitari important al nostre territori, i altres proveïdors que també estan com des del Servei d'Emergències Mèdiques, tota l'atenció a la salut mental. Recordem que també és molt important i ha de jugar un paper molt important que està gestionat per la Fundació Pere Mata aquí al territori, i hi ha altres dispositius, podríem dir menors, però no menys important, relacionats amb rehabilitació, etc. En tot cas, sí que sabem que, per exemple, la concessió d'explotació de GECONS a l'Hospital de Mora fa temps que s'ha acabat, que aquesta pròrroga fins que no es posi en marxa el Salut Ebre la continua donant GECONSA, però sí que hi havia certa preocupació al territori pel tema econòmic, aquests al voltant de 4 milions d'euros que el territori demana per a donar serveis al territori, i que pareix que en l'hospital fins i tot es va arribar a parlar, no sé el que havia de veritat, d'una possible compra de GECONSA perquè era més fàcil el retorn d'aquests diners cap al territori. S'està mirant, és un tema que s'està valorant, i de fet s'està mirant de quina manera es fa, si primer se crea l'empresa pública i des d'allí ja, o primer se liquida i després se fa tot el demés. S'està valorant i, com deia, en definitiva per a poder-ho fer de la millor manera possible i també per a que els professionals que allí treballen sortiguen, no?, el més ben, diem-ho així, no?, més ben parats possibles, i també la població a la que atén. Per tant, dir que som conscients, com deia abans, no? No és que sigui un tema preferent, quasi podríem dir que és urgent per aquest aspecte que està comentant, no?, en quant a que els acords i el conveni pues, està ja en un període. També tota la situació política que ha passat recentment doncs, al nostre país ha fet aturar, i això també fa que aquest període s'allargui, perquè realment, i així estava contemplats els estatuts, per una situació extraordinària, ja entenem que l'aplicació del 155 va ser una aplicació extraordinària i que ha fet, malauradament, endarrerir este com molts altres temes, però que bé, ara tot el que és ja a nivell de direcció del Servei Català de la Salut s'està mirant de gestionar el més ràpid possible, però també no per fer-ho ràpid no deixar de fer-ho bé, sinó mirar molt bé en les assessories jurídiques com i de quina manera és la millor manera possible i la més àgil també. Per tant, ja he dit, no vull donar una data perquè després això sempre crea molt de neguit. Però ho tenim a prop. Ho tenim a prop i treballarem per a que sigui el més aviat possible. Si hem de parlar de projectes de referència, tenim l'Hospital Verge de la Cinta i aquest projecte, per una banda, d'aparcament, que ha de solucionar un problema endèmic del nostre hospital de referència, i per l'altra, que aquest projecte d'aparcament també farà possible els fonaments, per dir-ho d'alguna manera, d'un futur o d'una futura ampliació de l'hospital. No? Quin és el procés de tot el que és el projecte bàsic, el projecte tècnic i la futura licitació, perquè es parlava de que es faria abans d'acabar l'any 2018, portem la meitat d'any. Sí, el que és l'obra de l'aparcament
Aquest aparcament, pues, més o menys són unes 400 places. També, a més, com molt bé deia, té una, està previst, no?, una ampliació d'uns 4.000 metres quadrats, i això el que comporta és una ampliació important a nivell de l'Hospital Verge de la Cinta, que bueno, això també ha de poder permetre ampliar les urgències. Les urgències del Verge de la Cinta és una obra pendent i que també és prioritària, ha de ser prioritària, perquè és un problema ja d'espai, de capacitat, i que bé, esta fase, no?, de l'aparcament, que seria una planta superior, hauria de poder descongestionar per a poder permetre ampliar aquest servei d'urgències com altres obres. Dic que ara mateix com està? Ens trobem en un moment en què a finals de juny el que es va fer va ser licitar-se el projecte, i aquest projecte ara hi ha 8 mesos per a poder redactar-se i presentar-se. Per tant, estem, bueno, principis d'agost, per tant, ens queda encara un temps. Una vegada haguem passat aquests 8 mesos és quan hi ha el compromís de que aquest projecte ja estigui redactat i poder anar donant dates. El que és l'obra del pàrquing ja està, bueno, estarà, ja se ficarà en marxa, i esperem que d'aquí allà siguem capaços, ojalà, no?, de poder tenir pressupost per a que tot se vagi fent a la vegada. A banda d'esta obra, que és important, perquè també és important, com deia, el tema del pàrquing, és un problema recurrent, no? Però endèmic de fa molts anys, que se li busca solució, que s'han posat petites solucions. Sí, a veure si d'aquesta manera també, i d'aquí, pues, com no pot ser d'una altra manera, no?, que pugui això posar-se en marxa. Però a més, un altre aspecte important és que comunicarà el que és l'hospital, que sabem que té els accessos que té, però clar, quan se va decidir la seva obra, pel que fos, se va situar allí, com molts altres hospitals de l'època, però situarà aquest hospital a ser un hospital urbà, perquè connectarà el que és el centre pràcticament de Tortosa amb el Verge de la Cinta. Per tant, això també és una cosa important a nivell d'accessibilitat de la població, que fins i tot molta gent se podrà qüestionar coses que ara no es qüestiona per un problema bueno, dels accessos que té. A banda d'això, també tenim al Verge de la Cinta en aquest moment una altra obra important, que és la unitat de radioteràpia. És un aparell que va ser donat per la Fundació Amancio Ortega, i que, bueno, ara en aquest moment també està licitat el projecte, i en aquest cas hi ha 4 mesos per a poder-lo redactar. És a dir, que aquest anirà més ràpid, sí, el tema de l'accelerador lineal i la nova unitat, sí, de radioteràpia. Anirà una miqueta més ràpid, i a més aquí també està contemplat en visió de futur, perquè ha de ser d'aquesta manera, una ampliació de lo que seria, pues, una unitat ja a un nivell de, en consultes externes, en hospital de dia. Hi ha una fase important també aquí, tot i que aquí encara no tenim clar quan això es podrà desenvolupar, però evidentment també treballarem per a que pugui ser el més aviat possible. Va haver una època al voltant del 2006-2007 que el que es plantejava era un hospital nou. Aquí se'ns ha dit, mireu, hi ha solucions per a millorar l'aparcament, per a ampliar l'hospital, però sí que veiem que, en canvi, el Joan 23 de Tarragona sí que es fa un hospital nou. Moltes vegades la gent diu, home, és que ens estan venent la moto, perquè en un moment determinat diuen que necessitàvem un hospital nou, i ara resulta que ens diuen que no, que hi ha marge d'ampliació, de creixement. És a dir, les necessitats del territori, de moment, ne tenim prou amb tot el que ha plantejat? Sí, jo realment penso que sí, perquè sí que és veritat que l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta, com a hospital de referència del territori, necessita una inversió potent per a remodelar-se. És un hospital de fa 40 anys, però, per exemple, al Joan 23 me consta que el que hi ha són problemes d'estructura, i que, clar, quan ja hi ha problemes d'estructura a un lloc, això és igual que una casa, no et pots plantejar segons quines remodelacions. I, a més, aquí, el lloc on està situat
permet, o sembla permetre, bueno, créixer en diferents unitats, pavellons, ja veurem com això se va reestructurant, però jo crec que en aquest moment, si es plantegés que aquesta alternativa no és viable, ja no s'hagués apostat per aquest camí. Hi havia un altre tema que també es va posar en marxa primers d'any, que era el centre, l'hospital de dia, el centre de dia, que també permet, suposo que, reordonar i reestructurar les instal·lacions que ara ja hi ha. Sí, i tant, i tant. Sempre que es pugui que créixer en estos, com diem, edificis, no? Anexos, te permet que aquest espai de dins de l'hospital se pugui reorganitzar, diem, una necessitat molt important, pues, lo que faria referència a totes les urgències, a l'àrea de 24 hores que ara també tenim, que són aquells pacients que, bueno, només requereixen un ingrés per unes hores, no? O que és algo transitori, o altres necessitats que ara tenim a la nostra població i que abans no hi havia, no? Per exemple, tenim un repte que jo penso que no podem parlar de repte de futur, sinó repte de present, que fa referència a tot l'aspecte de l'atenció a la cronicitat, a la fragilitat, i per tant aquí també hem de fer les coses d'una manera diferent, no? S'ha treballat des del territori, els diferents proveïdors, en una ruta, una ruta de la cronicitat, que al mes de setembre pues, també se presentarà, tot i que està en marxa, no? Però s'ha de fer... A què es refereix quan parla de cronicitat? Cronicitat pues, faria referència a totes aquelles persones que estan afectades per malalties i per processos crònics de salut, siguin processos respiratoris o altres aspectes, hi ha moltes malalties cròniques, i en fragilitat serien totes aquelles persones que són grans i que a més tenen diferents malalties, i això fa pues, que, com diu una miqueta la paraula, se troben en una situació de fragilitat que qualsevol cosa pot fer empitjorar molt el seu estat de salut. Tenim una població envellida, i a més, com tot el que són els avanços en salut que ha fet pues, que les persones envellin més, però també això ha d'anar alineat en allò que a vegades, moltes vegades hem dit, no? Que hem de donar vida als anys i no anys a la vida, per tant hem de ser capaços d'això, fer-ho amb la millor qualitat de vida, i d'aquí se despleguen molts de programes per a, pues, evitar, per exemple, en la gent gran que caigui i que, o que conservi un bon estat a nivell de, del seu estat del muscular i d'ossos, perquè qualsevol caiguda sabem que en una persona gran, si no és una fractura de cadera, i això es complica d'una manera molt exagerada. Parlàvem també de les obres del territori, voldria destacar, aquest any 2018 s'està pràcticament acabant, no?, l'obra del nou CAP d'Amposta, que també és una obra important. Esperem tenir l'equipament i l'obra finalitzada, a veure si se pot inaugurar. Abans d'acabar l'any tot està en marxa? Pensem que sí. Pensem que sí, i per tant també és una bona notícia pel territori, com altres que també s'estan treballant. Fa uns dies també a Jesús, al complex assistencial de Jesús, se va, tot i que encara no està inaugurada, però sí que s'ha ficat en marxa la unitat d'hemodiàlisi, que també pues, són recursos per al territori, i per tant tot el que siguin recursos per al territori evidentment són molt benvinguts, i hem de treballar en definitiva per a poder fer i assolir el màxim possible. Ara comentava el tema d'aquesta unitat de nefrologia de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús, una inversió que ha sigut municipal, però que d'alguna manera complementa els serveis que es donen al territori, i és un salt de qualitat cap al servei dels ciutadans, no? És a dir, no deixa de ser un avanç per tot el territori de les Terres de l'Ebre. I tant, pensem que totes aquelles persones que han d'anar a dialitzar-se van dia sí, dia no, i per tant és molt important també que això ho puguem fer en unes qualitats pues,
i que estiguin el millor possible, perquè, com deia, no? Van molt, molt sovint i estan allí moltes hores. Per tant, si les instal·lacions són de millor qualitat, evidentment més noves, tot lo nou, pues, també són més segures perquè tots els dispositius ja s'adapten. Pues, això és molt millor i tot el que sigui bo per al territori, evidentment que és molt benvingut i, com deia abans, hem de sumar, no pot ser d'una altra manera. Som un territori dispers, petit, però que entre els diferents proveïdors, i una de les meues tasques i funcions serà el de crear, com deia, aquestes aliances estratègiques per a poder gestionar aquests recursos i aquells serveis que tenim el millor possible. Els pacients cada cop s'han de, voldria explicar-ho bé, s'han de tractar més com a persones que com a números i pacients. Ho dic perquè l'altre dia, llegint les informacions d'aquest nou servei d'hemodiàlisi, estava llegint que ara seran llits i no butaques. Fins ara es passaven 4 hores asseguts en una butaca, ara es podran agitar, tindran una televisió en auriculars que podran passar l'estona. S'ha de pensar més en el benestar des d'aquest punt de vista, també? I tant. Això és indiscutible. A més, pensem que un dels objectius, no, a nivell de les diferents estratègies i plans que hi ha és, i ha de ser, jo crec que ha de ser el primordial, és el que en diem nosaltres l'atenció centrada a la persona, que en definitiva és que tot allò que fem ha d'estar al voltant d'aquella persona que necessita en aquell moment atenció. Quan diem persona, jo també sempre vull aclarir, és l'usuari, pacient, família, com ho volguéssim dir, perquè no és només la persona que està malalta. També fa pocs dies, no? Segur que s'han pogut veure o llegir notícies relacionades en obrir les portes de les unitats de cures intensives. És que al final hem de pensar que la persona és el centre de l'atenció i tot allò que fem ho hem de tindre molt en compte, està vessant. I al final també ens passa una cosa que, com jo també dic, que tenim la sort de que tot allò que fem en salut revertix, evidentment, per a la població, però també per a nosaltres, els nostres familiars. Jo també sóc usuària dels serveis de salut, els meus familiars, i coses que de vegades poden semblar insignificants, quan estàs d'usuari te'n dones compte de que això és molt important. D'aquí i ho lligaria en un aspecte que també es vol treballar molt, no? I la consellera segur que ja l'heu sentit parlar d'això, que és tots els processos de participació ciutadana. Hem d'escoltar la gent i hem d'escoltar les persones, què és el que necessiten i què és el que volen. Jo el dia de la meva, de que em vaig ficar al càrrec, en aquest nou càrrec, comentava, no?, també que hem d'elaborar, hem de dissenyar un pla estratègic de salut al nostre territori, que en definitiva és veure quines són les necessitats que tenim i també valorar quins són els recursos, perquè una vegada això ho hem identificat, som capaços de poder gestionar millor aquests recursos o demanar-me de nous perquè els necessitem, no?, en una visió de futur, en una visió de, generalment, quan se fan plans estratègics se fa un disseny, pues, a 4 anys, perquè hem de tindre, podem dir, un full de ruta, no? I per a fer això, evidentment, se necessita dels professionals, se necessita dels diferents proveïdors, atenció primària, de tots, però també hem d'escoltar, evidentment, als ciutadans i a les persones, perquè en definitiva el que volem és donar el millor servei possible i que se sentin que són ben tractats, i per tant que estiguin satisfets en els serveis que els hi donem. Arriba l'estiu i una de les notícies recurrents és les queixes dels sindicats de que es tanquen llits. En aquest sentit, a l'Hospital Verge de la Cinta hi ha els llits que necessitem per l'època de l'any, hi ha llits tancats. Quina és la situació actual? Sí, a veure, són temes, ja ho sé, que són temes recurrents, és cada any. Generalment també dic que s'aprofita quan se tanca una unitat, s'aprofita sempre per a remodelar, perquè nosaltres recordem, tenim en concret el Verge de la Cinta, que ara ens estem referint, és un hospital de més de 40 anys, que de fora, però quan tu entres dins, les habitacions estan bé. Per què? Perquè s'han anat tancant
aquestes unitats i cada estiu s'han anat remodelant, pues ara s'està dotant d'aire comprimit a una planta que no ho tenia, i això pot servir que a l'hivern, que és quan necessitem i tenim molts de malalts, pues, en oxigen, en diferents dispositius, ho tinguéssim disponible. Ara hi ha una planta, hi ha una unitat tancada, però també és veritat que aquesta planta està disponible per a poder-se obrir immediatament. Està tot el mobiliari, perquè com diem, és una obra petita, a 3 anys no ens passava això, que s'està fent, i per tant tenim disposició de poder-se obrir. I a més, sí que es fa un seguiment molt acurat del flux dels ingressos. I fins al dia d'avui no hi ha hagut cap problema en quant al flux dels ingressos. Hi ha hagut i hi ha llits disponibles. Això sí, s'ha de ser molt àgil, i d'aquí que les persones que a nivell de direcció, supervisores, caps de guàrdia, bueno, en moments puntuals de ser ràpids i àgils en quant a gestionar bé aquests fluxos. Però no hem tingut, no hem tingut necessitats de llit degut a aquesta situació. Un altre dels problemes és la manca de personal sanitari en algunes especialitats molt concretes, no? I tant. A veure, això és un problema, podríem dir, és un problema de país, però a més de problema de país, aquí al territori, o territoris com el nostre, doncs això s'agreuja, Són territoris que som extrems, i aquí a Terres de l'Ebre, evidentment, tenim un problema important. En altres, o fa uns anys, no? De vegades els mateixos sindicats deien, bueno, però això és perquè no doneu contractes que siguin atractius. No és el cas, s'estan oferint contractes llargs, de llarga durada, en estabilitat, però que tenim el problema de que ens falten professionals. Ara mateix sí que els serveis d'urgències, pues, tenen una càrrega assistencial important. També sabem que estem en un territori on tenim poblacions de la costa que a l'estiu, pues, se tripliquen o es quadripliquen de la població habitual, se reforcen els punts d'atenció continuada de primària, també dels hospitals, però en moltes dificultats per a poder cobrir per aquesta manca de professionals. I clar, això és un problema, com dia de parir, de país, i que aquí també la consellera ja ha anunciat una cimera professional que l'objectiu serà poder debatre i poder buscar solucions, com dèiem, en aquesta problemàtica. Professionals que són del territori també marxen. És allò de la fuga de talents, que també s'ha de mirar d'evitar, però que encara no s'ha trobat de quina manera. Exacte. Jo sempre dic que hem de ser capaços de per un costat, captar, però també de retenir aquest talent. Clar, això se fa difícil quan hi ha molt bones ofertes a tot arreu, no? Quan, bueno, pots competir, per exemple, en contractes quan als altres llocs, però quan això no és així, hem de competir d'una altra manera, o d'alguna manera, no? S'ha de mirar en una visió de conjunt, perquè com dia abans, si anem sols és molt difícil. Jo penso, si per exemple a nivell de X, com a X, som capaços de veure això com un problema, i bueno, buscar solucions que pugui fer que per a un professional sigui més atractiu quedar-se aquí, a lo millor en un contracte que pugui ser combinat en part aquí al territori a un altre hospital més gran. Bueno, hem de ser capaços també des d'aquí del territori. Bueno, s'estan fent coses, no? Fer més suport a la recerca, aquests professionals, o quan estan ja en formació puguin començar les seues tesis doctorals, que puguin ser capaços d'oferir-los beques. Jo crec que serà un conjunt d'aspectes que hem de ser capaços de poder-los oferir perquè això els hi sigui més atractiu. Com dèiem, és un problema, sobretot ara, el més greu a nivell de metges d'atenció primària, pediatres,
i a nivell d'atenció especialitzada, pues, uròlegs, digestius, otorrinos, bueno, diferents especialitats, però que en altres territoris això ja està començant a notar-se en infermeria. Aquí tenim la sort de que tenim la facultat d'infermeria en una llarga trajectòria i que tot i que venen a estudiar infermeria gent de fora del territori, bueno, pues molts ens coneixen i els hi agradem, com a territori, les nostres institucions, i s'hi queden, no? D'aquí també que sempre quan parlem de la formació dels MIR hem de bueno, donar sempre este missatge de que, bueno, si venen, pues almenys mos coneixem i també mos resulta més fàcil que alguns d'estos professionals se queden aquí al territori, però jo crec que ha de ser un conjunt d'aspectes i que, com deia, en aquesta cimera professional que començarà al setembre i que durarà un bon temps i estaran implicats diferents agents, s'ha de ser capaç de donar resposta com a país, perquè en definitiva té els mateixos drets un ciutadà de les Terres de l'Ebre que un de Barcelona, no? Sí. I a vegades això, pues, quan parles de recursos, si només parlem de números, això és molt pobre. Marta Lleixà, directora dels Serveis Territorials de Salut a les Terres de l'Ebre, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i gràcies per actualitzar-nos tots aquests temes que, en definitiva, quan parlem de salut, és un neguit que tenim als ciutadans. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a altres. Hem actualitzat els temes més destacats de l'àmbit de la salut al territori, des de les infraestructures fins als serveis. Esperem que n'hagin tret les seves conclusions. Tornem el pròxim dia en una nova entrevista. Adéu-siau.